Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta i avui anem a parlar de fluorescència, de Copano Matlagua. Avui anem a parlar de fluorescència. Esta ressenya és un poc peculiar perquè ha sigut un llibre que m'ha deixat tan impactada i que m'ha deixat tantíssimes reflexions, tot i ser tan curtet. Necessitava fer un vídeo parlant del llibre, parlant de les meves reflexions, aleshores esta reseña va a incloure spoilers, pero siempre que vaya a hablar de alguna parte del final o de alguna cosa que siga spoiler, aparecerá eso y vos avisará de o podeu silenciar el vídeo o eixir-se del vídeo. A la autora de Fluorescencia, Copano Matlagua, perdó porque no sé cómo se pronuncia el cognom, pero la verdad es que es una escritora sudafricana muy joven, de 35 años, y tot i això, esta Fluorescencia es la seva tercera novela y ya tiene una trayectoria amb guardons y amb molts reconeixements. Fluorescencia en realidad es el diario de una jove sudafricana, es diu Mase Chava, y diguem que ens comença a contar a partir de la seva adolescencia, una adolescencia marcada per la menstruació, és a dir, ella té la seva primera menstruació i ja aleshores veiem la configuració, no, de tota una societat en realitat en la reacció que té Mase Chava cap a la menstruació, que és pensar-se que és un càstig de Déu per haver pecat i per tant s'avergonyix de tindre la regla. I no només això, sinó que la menstruació tindrà un paper central en esta història. De fet, el títol original de la novel·la és Period Pain, és el dolor que causa la menstruació, i dic que té un paper central perquè Mase Chava té una adolescència marcada per una menstruació molt abundant que la durà a, fins i tot a una operació, no? Per a solventar un problema que té a l'úter, em sembla que és. I clar, ahir es presenten diversos problemes, no? Ja sempre va atacada, sempre va amb compreses, amb tampons, això la limita moltíssim en la seva vida. I per a colmo d'això, la primera part coneixem que una adolescència tan difícil en la qual no té molta possibilitat de relacionar-se amb la gent de la seva edat, un dels seus únics amics, per no dir l'únic, que és el seu germà, se suïcida. Al final, este és un diari que comença a Mase Chava quan està graduant-se en Medicina a escriure'l. Les primeres pàgines comença parlant què va sentir quan es va graduar en Medicina. Comença a treballar interna en un hospital on no tot serà com ella s'esperava mentre estudiava, sinó que també començarà a enfrontar-se a problemes i a situacions que estan molt ben descrites en el llibre. Va sorprendre molt abans de llegir la novel·la, però després de llegir-la li trobo tot el sentit del món, que diu: aquesta és la millor novel·la política, la que permet als seus protagonistes una humanitat complexa i completa. És totalment cert, vull dir, si haguera de descriure esta novel·la en dues paraules seria novel·la política. En la segona onada del feminisme, per exemple, es va popularitzar l'expressió el que és personal és polític, i pense que esta novel·la, Fluorescència, és com l'exemple perfecte, no? És l'exemplificació d'eixa expressió. Per què? Perquè mitjançant la història personal i en primera persona d'una protagonista, d'una persona que es Mase Chava, l'autora aconsegueix plasmar-te tota la realitat sociopolítica en la que s'emmarca esta persona. És la Sud-àfrica post-apartheid, no? I anem a fer un parèntesis. Per extensió se denomina apartheid a qualsevol tipus de diferenciació social dentro del contexto de una nación, mediante la cual un sector de la población tiene plenos derechos y otro sector se relega a un estatus de marginalidad. Mientras la mayoría de los ciudadanos del país tienen restringidas sus libertades y derechos, una minoría privilegiada, en este caso una minoría blanca, y los extranjeros pueden acceder sin límites a las opciones comúnmente generales en cualquier estado de derecho. Estas tres comunidades o estas tres parts, diguem, apareixen molt ben representades a la novel·la perquè tindríem a la majoria negra de la qual la protagonista forma part, després estaria la minoria blanca que apareix com molt omnipotent però sense cap especificació. La companyera de pis quan Mase Chava s'independitza, que també és companya seva a l'hospital, és de Zimbabue i es veu
veu molt bé com la tracten d'estrangera. Tanquem el parèntesis. Al final diguem que el món està regit per tres eixos d'opressió que formen un triangle, no? Està el patriarcat, està el colonialisme i està el capitalisme. I de vegades estos tres eixos d'opressió que es retroalimenten entre ells són molt difícils de veure, diguem, aplicats a la vida quotidiana, no? És molt difícil de vegades veure com ens afecta a nosaltres mateixos este triangle. Pense que Florescència aconsegueix molt bé plasmar aquests tres eixos d'opressió en la vida d'una persona i d'una comunitat, no? O sigui, alguns dels exemples veiem rivalitat entre dones, veiem com Massetxada, que és metge, no? Que al final es dedica a cuidar i a sanar a la gent, té molta més pressió per ser dona. Veu també com el fet d'estar en un hospital, en un país que no té molts de recursos, li afecta a ella mentalment. Massetxada comença a entrar, diguem, en una voràgine de frustració personal perquè veu que el que havia estudiat no és correspon amb la realitat a l'hospital, no? Li crea un cercle viciós perquè arriba a sentir-se mala persona per no voler ajudar o per no ser capaç de gaudir mentre s'està ajudant a un pacient. Ja he mencionat més d'una vegada l'estil de l'autora, però és que crec que el més atractiu de la novel·la és justament com està escrita. És un estil molt directe, molt punyent, molt fort, que aconsegueix arribar-te a la patata, diguem, o al cervell, perquè et fa molt reflexionar i pensar. Diguem que està dividida en parts. La tercera part, en especial, jo per a mi ha sigut la més forta, la més impactant, fins al punt d'haver de parar en determinats moments per a reflexionar i per assimilar el que estava llegint. I és que a Massetxada la violen en grup per dur endavant una lluita política. Massetxada du endavant una petició de signatures que demanen acabar amb la xenofòbia dins els hospitals. Hi ha un grup de, diguem, homes que pertanyen al seu mateix grup social que la violen en grup com a mena de càstig perquè la consideren com una traïdora. I hi ha un moment en el qual, després de la violació, Massetxada està parlant amb una psicòloga i li parla d'un terme que és la violació correctiva, que és en plan de... Aleshores, la tercera part, diguem que són fragments molt inconexos. Jo crec que s'intenta un poc transmetre el que se li està passant pel cap. Veiem també el paper de la religió, no?, que té en aquesta societat en concret. Sa mare, per exemple, té moltíssimes conviccions religioses. Ella no les té tant, però al final sí que té un paper, perquè ella està adreçant-se a Déu. Es comença a preguntar que per què Déu ha deixat que li passara això, que què havia fet mal ella, s'autoculpabilitza, després dubta... I al final, o sigui, la tercera part és tan forta, et mou tantes coses per dins, que arriba al final i jo almenys no me l'esperava per a res. Diguem que per a mi un poc l'esquema de la novel·la, el ritme que té la novel·la seria este, no? És a dir, comença amb una adolescència difícil, el suïcidi del seu germà... Tot això es veu paralitzat amb la violació en grup, el punt d'inflexió en la novel·la, i a partir d'ahir, doncs clar, ella se li paralitza la vida, no pot anar a treballar perquè damunt la violació ha sigut en el seu lloc de treball. Al final, Massetxada se n'assabenta que d'eixa violació s'ha quedat embarassada. Té a la criatura, tampoc s'especifica molt si podria haver avortat o no, això no es tracta molt d'aquest tema, i diguem que la criatura és com un altre punt d'inflexió, no? Perquè el fet de tindre aquesta criatura és com que li retorna les ganes de lluitar, d'alçar-se. Pense que és molt bonic que al final una novel·la així acabi amb un factor d'esperança. Pense que és molt difícil aconseguir fer això perquè amb tots els temes que tracta ni els banalitza, ni tampoc utilitza eufemismes, ni els endolcifica, ni els evita. És a dir, tracta les coses tal com passen, tal com són, i pense que és un relat molt honest i molt equilibrat. Bé, i fins ací la ressenya d'avui, espero que vos hagi agradat. Sé que és una bona novel·la per a mi, quan en finalitzar la novel·la l'única cosa de la que tinc ganes és que la llegisca tot el món per a que sentisquen el mateix que he sentit. Pense que és una novel·la molt forta, molt punyent, però necessària.